L'Ajuntament d'Ondara ha estat l'escenari on s'ha presentat el primer concurs nacional de quintets de metalls Ondara al vent, que se celebrarà el 18 de gener del 2014 a l'Auditori Municipal d'Ondara. Este certamen musical de projecció nacional està organitzat pel Quintet de Metalls al Vent, junt amb la Regidoria de Cultura de l'Ajuntament d'Ondara, que és coorganitzadora i patrocinadora d'este acte. L'alcalde d'Ondara, Ximo Ferrando, ha felicitat al Quintet de Metalls al Vent i a la Regidoria de Cultura per aquesta iniciativa i ha expressat el compromís de l'equip de govern per potenciar la cultura en aquests moments crítics. Des de l'Ajuntament d'Ondara, dins del que és la projecció que tenim i des de l'equip de govern, anem a continuar apostant per aquest tipus d'iniciatives. Ahir estàvem presentant conjuntament en un col·lectiu del municipi dues edicions, dos llibres. Fa 2 setmanes estàvem assistint a les jornades d'estudis sobre el patrimoni, la història, l'arquitectura d'Ondara i la Marina Alta. El mes que ve anem a presentar un llibre sobre la història del municipi. En definitiva, estem volcats des de l'administració local a tot el que són aquestes iniciatives, moltes d'elles que venen de la ciutadania, que venen de la pròpia població i que estic convençut l'administració té que, ara més que mai, i sobretot l'administració local, donar cobertura a aquest tipus d'opcions. Este primer concurs nacional de quintets naix d'una proposta de quintets de metalls al vent, una convocatòria oberta d'àmbit nacional a la que l'Ajuntament d'Ondara ha dotat amb 1.750 euros en premis. Vives també ha destacat el fet que l'obra obligatòria per als finalistes siga d'un jove compositor local, Víctor Vallès, que ha sigut el guanyador recentment de 2 concursos de composició musical. I és una iniciativa molt bona, ja que hi ha que fomentar les entitats musicals, ja siga les bandes, com les organitzacions de quintets, en aquest cas de quintets de metall. I res, és una cita que està al gener, el que passa que l'hem presentada ara per a tindre temps per als quintets apuntar-se. Sí que m'agradaria dir també que l'obra obligada del concurs és de l'ondarenc Víctor Vallès. Des de Quintet de Metalls al Vent, Ferran Ferrando, organitzador del concurs, ha detallat que Ondara disfrutarà el dia 18 de gener d'uns magnífics concerts que ompliran l'auditori municipal. La iniciativa va eixir perquè el Quintet complia 20 anys, vam pensar de com poder treure-li suc, ja com bé ha dit l'alcalde, en una època de crisi a un pressupost ajustat, i més o menys el pressupost ve a ser algo paregut al que costa un concert, un bon concert, i en això es pot tindre així a Ondara tota una jornada, dissabte de matí i dissabte de vespre, de molts concerts de nivell, fer que el públic d'altres llocs del nostre país vinga a Ondara, faça gasto, i jo trobo que aquests diners generaran més diners inclús del que li costa a l'Ajuntament. Per tant, és una proposta crematísticament en positiu. Les inscripcions es poden realitzar fins a l'1 de gener a través de la pàgina web del concurs www.concursquintetalvent.com, on també es poden consultar les bases del mateix.